Profits ens feia la gràcia per la història del reciclatge, vull dir que aquí englobem també el reciclatge. Si tu veus, els elements que hi ha tots són reciclats, són d'allà, per exemple, quan ho fem en castellà es diuen reciclos. I llavors una miqueta volíem aprofitar això, per una banda la cosa material, les coses que ja no fem servir, el reciclatge pròpiament dit, i l'altra és, què més aprofiten? L'energia. L'energia com l'aconsegueixen? En comptes d'eòlica, l'aconsegueixen amb els plors dels nens. Ploren tan fort que aquesta energia els serveix per funcionar. Que cadascú li pica allà on li cou. Evidentment, jo penso que el nen entén el missatge perquè l'entenen fàcilment, perquè després a la porta t'ho diuen. Jo a vegades també ploro, perquè ells són sincers. A vegades, com que són petits, diuen jo no vull un ou de xocolata. Jo no vull un ou de xocolata, volem dir, no, a mi no em posis problemes. Però la nostra intenció és que quan fem tots públics, els pares també entenguin que el missatge també va per ells, no perquè de fet. Clar, nosaltres fem un espectacle que totalment és una cosa lúdica, perquè s'ho passin bé i vinguin al teatre, però sí, per sota queda una mica el missatge, és tot això que tenim tots plegats. Ells, com que és lògic que ells ho vulguin tot, doncs la seva feina és demanar-ho tot. I arriba un moment que si sempre se'ls hi consenteix, doncs es tornen ploramiques, és a dir, nens marranos que no accepten mai un no, i com que no m'ho vols donar, ara veuràs què faré. Ploro i ploro i ploro fins que m'ho donguis. I aquest espectacle és una mica això, els nens marranos. Sí, suposo que sí, que n'hi ha de tot, I està molt bé que, de certa manera, tots ens puguem aprofitar coses que els altres tant que no vulguin, i tu pots fer-ne servei, i el dels ploramiques és un remei que em sembla que és inherent a la humanitat, que els nens han plorat i espero que ploraran sempre. Continuem treballant, construint i cantant, que més vull si en fem por.